Per nosaltres és molt, molt i molt important, sobretot garantir la participació, fomentant el vot i, en segon lloc, donant les garanties, plenes garanties en aquest procediment electoral. És l'única manera de garantir i legitimar el resultat i després també de copsar la diversitat d'opcions que hi ha dins l'àmbit i el món empresarial. Pensem que estem parlant de més de 620.000 empreses i professionals.